t'explica coses que a l'escola potser no ho veus tan aplicat al moment i que et semblen molt teòriques i aquí ho pots veure més en directe i veure per què es pot aplicar cada cosa. Trobo que està bé que faci unes portes obertes i que pugui vindre tot el món i durant un dia fer una miqueta de científics, no? Aprens no només per les lletres que t'explica el teu profe, sinó que amb els ulls, al veure-ho, també se't queda la imatge i això t'ajuda. De moment el que més m'està agradant és el de la química, com aporta la llum, de trobar la manera per agafar llum, com les plaques solars, però d'una manera molt més econòmica. Todo me pareció muy interesante porque cada uno explicaba a su manera y con un buen rollo de que lo entendías perfectamente y todo te iba muy bien. No, la difumina. La luz y menos. Y al tema de todo.